La Nimes té un càncer de mama amb metàstasi i un objectiu molt clar: guanyar temps a la vida per gaudir-la amb el seu marit i els seus 3 fills. Por primera vez la palabra cáncer entra en mi vida, no había entrado en mi familia nunca. Con este diagnóstico la cabeza se vuelve loca. Mañana me muero, tengo 3 niños, a ver qué va a pasar. Estar, ya no te digo 3 minutos, 1 minuto quieta, sin pensar en nada. Yo no salgo de casa ninguna mañana sin haber meditado mínimo 30 minutos. Empiezas el día de otra manera, empiezas con otra energía. A día de hoy soy paciente de cáncer de mama metastásico. Ojalá esté en las minorías, que hay un 5% que cronifican. Si me fío por las estadísticas, son 5 años de vida. Llevo 1 ya, o sea, me quedan 4. La Nimes s'ha registrat a l'estudi DeepCan, que mitjançant la intel·ligència artificial i el Big Data ofereix una exhaustiva anàlisi de totes les dades del pacient i la malaltia per crear un algoritme que permet donar a cada malalt el tractament òptim i personalitzat. És gratuït i obert a tots els pacients que ho vulguin. Nuestro objetivo es intentar tener la mayor información posible de cada tipo de tumor en pacientes con tumores metastásicos, en este caso, en tu caso personalmente, del cáncer de mama, para intentar dirigir un poco más de forma personalizada tu tratamiento. A cada pacient se li fa una anàlisi de sang, una ressonància magnètica i proves de patologia digital del teixit a analitzar per fer-ne una seqüenciació de les alteracions moleculars. Tota aquesta informació al pacient el que li beneficia és que li generem un informe clínic que amb aquest informe va al seu oncòleg de referència i el seu oncòleg de referència ho pot fer servir per donar-li el millor tractament. Aquesta és la primera fase i està dirigida 100% al pacient. La segona fase ja és, a partir de tota aquesta informació, generar un algoritme d'intel·ligència artificial. Pugui ser aplicable a tots els hospitals i a tots els oncòlegs que desitgin fer-lo servir. Yo como paciente, haber descubierto DeepCan, pues a mí, como persona proactiva en mi enfermedad, como persona activa, me ha dado la vida, porque digo, hay investigación, se está investigando, o sea, se está haciendo algo. Como paciente me da como un alivio diciendo, jolín, pues igual no son 5 años, puedo llegar a 10 o a 15. Hola, buenos días, doctor. Hola, buenos días, María Ángeles. Aquí estoy de vuelta. Ya tenemos todos los resultados de las pruebas que hemos realizado y tenemos los resultados del estudio de la secuenciación masiva en el cual hemos podido identificar 2 alteraciones de dos genes. Te los dejo aquí marcados. Esto lo que nos confirma es que eres sensible al tratamiento que estás recibiendo. Un comitè de 7 entitats treballen en equip, unint oncologia i tecnologia, per fer arribar la medicina personalitzada a tots els hospitals i millorar la supervivència i la qualitat de vida dels pacients, com la Nimes. La veritat és que porto molts anys treballant en oncologia i m'agrada i tinc persones properes que ho han passat gràcies a tractaments o estudis clínics o coses investigacionals que els han permès augmentar la qualitat de vida i que m'agradaria fer-li arribar a tothom, no només a un grup determinat de gent. I això crec que amb aquest projecte és el que estem aconseguint. Mi finalidad, por supuesto, es vivir cuantos más años mejor, pero con calidad de vida. El estudio DeepCan a mí me ha dado serenidad, muy agradecida al proyecto, muy agradecida que se haga esto. Más investigación para más vida.